ensenyen als vostres entrenadors, a l'estaf en general del campus, d'un equip, als fisios, als que es porten els vídeos per mirar-vos, tot l'estaf, sabeu que és l'estaf, no? El conjunt de l'equip. Us ho dic perquè ho heu de tindre sempre present per una cosa molt senzilla, perquè quan sigueu bons, el que sortireu a la foto sou vosaltres. Però qui us ha ajudat a arribar fins a nou estat són tots aquests. Ho heu de tindre present, no ho heu d'oblidar, que n'hi ha molts que se n'obliden després. I entre des que sou així de petits. Bé, jo us explico una miqueta el que m'ha anat passant a la vida. Jo diria la vostra edat i som 4 germans i 3 eren molt bons esquiant i jo jugava a futbol. Vaig continuar amb el futbol perquè el meu pare jugava a futbol. Era jugador de futbol, fins fa molt poc. I van anar passant els anys i els meus germans també es van anar fent grans, eren els millors d'Andorra d'esquí, però ells volien estudiar. Llavors jo vaig anar pujant i llavors el que va arribar més a dalt vaig ser jo. Vaig començar primer amb l'equip d'Andorra, després vaig marxar per ser més bo, per ampliar les coses, i primer vaig anar amb els de l'equip d'Espanya. Llavors estudiava i entrenava amb els de l'equip d'Espanya. I jo sempre ho dic, i sempre me n'en recordo d'això perquè ho explico. Encara que sigui bo en altres coses, això ells em van inculcar, perquè els senyors d'aquí us fan a vosaltres, també m'ho van inculcar primer els entrenadors d'Andorra, després els d'Espanya, i van lluitar perquè jo fos bo, encara que sabien que jo era d'Andorra, que no era d'aquell país. Encara que fos del Madrid i estigués al Barça juvenil, també m'ajudava per el futur. Jo heu de tindre en compte diverses coses d'aquestes, per això us ho vaig dient. Doncs vaig començar a córrer, primer a Andorra, després internacionalment, quan tenia 13-14 anys ja vaig començar a sortir a fora, a fer les meves primeres carreres, en 15 anys ja feia la Copa d'Europa, en 16 anys anava fent intercanviant Copa d'Europa i alguna del Mundial i de sobte vaig estar seleccionat per anar als Jocs Olímpics. També la fortuna de poder ser d'un lloc com Andorra. Per què? Us ho explico. Perquè si jo hagués sigut suís o austrià, potser no hagués anat aquell any als Jocs Olímpics, sinó els següents 4 anys o els següents 8 anys. Sabeu que els Jocs Olímpics és cada 4 anys. Us ho dic per una senzilla raó, perquè alguns de vosaltres, ojalà tots, però alguns de vosaltres, si no aneu fent grans, anireu jugant i jugareu amb la selecció d'Andorra, no? Tindreu més oportunitats d'anar, de jugar coses com la UEFA o amb els equips d'aquí, que no vull dir que us quedeu aquí, perquè jo us ho explicaré per què. Teniu més possibilitats d'anar amb la selecció d'Andorra al Mundial, o almenys a les prèvies, o de fer coses a l'europeu, que si fóssiu de Brasil, perquè en comptes d'haver aquí 20, o a la selecció en comptes d'haver-hi 40 opcions, en tindran 2.000 opcions.